Bon dia a tots els membres del Cercle d'Economia, professors i companys. Primer de tot, vull agrair-vos sincerament la invitació a aquest dinar. És un privilegi poder ser avui aquí i compartir aquest espai de trobada amb tots vosaltres. Crec que oportunitats com aquestes són essencials per estranyar llaços entre la universitat i el món professional. Abans de parlar de què em va portar a l'elaboració del meu TFG, crec que és interessant fer una petita introducció. El meu projecte es va centrar en la robòtica mòbil. Bàsicament, vaig agafar un petit robot que té la WIP i li vaig donar ulls i sentit de l'orientació, utilitzant una eina que tot tenim dins la butxaca, com és un telèfon mòbil. És a dir, vaig implementar un sistema GPS perquè el robot pogués anar exactament a les coordenades que li dèiem, i mitjançant la implementació també d'un algoritme de camp de potencial, el robot era capaç d'evitar els possibles obstacles que es trobés pel camí. Però més enllà de la part tècnica, aquest TFG em va ensenyar a integrar sistemes que, d'entrada, no parlen el mateix idioma. Vaig entendre el que realment aprenem en una enginyeria. Aprenem a enfrontar-nos a nous problemes, a trobar solucions, a aprendre coses noves. Em va ensenyar que l'enginyeria no només és fer càlculs, sinó fer que les coses funcionin en el món real. I que quan res surt a la primera, no queda cap altra opció que ser metòdic i una mica creatiu. Actualment estic cursant a temps complet el màster d'Enginyeria Industrial aquí a la UIP, i la meva intenció és aprofundir en aquesta visió global de l'enginyeria per poder fer feina en projectes més complexos en un futur molt proper. I quan dic que soc estudiant de temps complet, ho dic literalment. De fet, avui dia de 9 de desembre, tinc un examen del màster a les 4:30. Així que si em veus partir abans d'hora, no és per falta d'interès. I crec que això és el millor exemple de la realitat de l'estudiant de la UIP. Celebram els èxits, però sense perdre de vista el següent repte. Gràcies de nou al Cercle d'Economia per apropar la universitat a l'empresa i el debat intel·lectual, i gràcies a l'EPS per la formació rebuda. Moltes gràcies. Bones tardes, sóc en Melcion, premiat per el TFG de Matemàtiques de Teoria espectral de gas aplicat a l'anàlisi de xarxes metabòliques, que he fet amb la meva tutora, la Mercè Llebrés. Ja ha estat un honor fer-ho amb ella. Volia donar les gràcies per l'oportunitat que estem compartint avui i també volia compartir un poc de la meva experiència amb el TFG. El TFG per mi ha estat un projecte amb el que he disfrutat molt, amb els meus salts i baixos, que supos que han tingut tothom, i amb el que he après molt. I sobretot me'n vaig també amb molt de dubtes que s'han plantejat i no s'han pogut resoldre, però me podran permetre continuar investigant sobre tots aquests temes. Hem estat investigant sobre grafs, un objecte matemàtic, i també i en concret sobre xarxes metabòliques. També hem investigat un camp de l'aprenentatge automàtic, que són els models sobre dades estructurades, que és un camp que encara té moltes dificultats i moltes mancances, però són tantes les aplicacions que s'està investigant molt. Fins ara he continuat ampliant els meus coneixements sobre matemàtiques i aprenentatge automàtic, fent un curs a la Xina i també fent un processos de selecció per una investigació a la Universitat de Hong Kong, on confio poder continuar investigant sobre dades estructurades, matemàtiques i més temes. Volia, per acabar, proposar una reflexió que vaig posar en el meu TFG, que ja va fer en Jean-Pierre Serre, un famós matemàtic, que és que, per favor, plantegeu més dubtes en els vostres projectes, que a vegades un dubte és més important que un resultat i farà que la investigació del següent sigui encara millor. Moltes gràcies. Hola, jo sóc en Pau Montserrat, guanyador del premi en el millor TFG del grau d'Enginyeria Informàtica, i faig aquest vídeo per explicar quina és la meva trajectòria acadèmica i què és el que m'enduc d'aquest TFG que vaig realitzar. Jo he estat estudiant 4 anys el grau en Enginyeria Informàtica, dels quals 3 anys els he passat a la Universitat de les Illes Balears i un el vaig fer d'Erasmus a Suècia, més concretament a una ciutat que se diu Västerås. Aquesta experiència va ser increïble per jo, me va ajudar en moltíssims aspectes de la meva vida, va obrir els horitzons de la meva ment i també me va permetre millorar moltíssim el meu nivell d'anglès. Ara mateix estic cursant un màster en visió per computador a Barcelona. Aquest màster està coordinat per la Universitat Autònoma de Barcelona i també hi participen la Universitat Politècnica de Catalunya, la Universitat Pompeu Fabra, la Universitat de Barcelona i la Universitat Oberta de Catalunya. Ara m'agradaria xerrar un poc sobre com ha estat la realització del meu TFG. En primer lloc, dir que el meu TFG el vaig estar fent durant uns 4 mesos, que van ser 4 mesos de feina dura i constant. Per tant,
diria que el primer que m'enduc del meu TFG seria aquesta constància i aquesta persistència. Jo de per si ja sóc una persona bastant constant, però la realització del meu TFG pues, va enfortir encara més aquesta habilitat. En segon lloc, diria que el més important que m'enduc és el coneixement de saber com se fa una investigació científica pues, ja d'una envergadura pues, important, diguéssim, no? Una investigació científica se basa en que, primer de tot, tu tens un problema que vols solucionar i no te tires tot d'una aventura, sinó que el que fas és, a través d'investigació, investigar i veure gent que ha solucionat problemes prescuts en els que tu tens de maneres diverses, però a través d'aquesta investigació tu te fas una idea de com ha de ser la solució en el problema que tu tens. I diria que això és el més important que m'he enduit del meu TFG. Espero que us hagi agradat la meva experiència, el meu vídeo i res, bon profit a tothom. Mi nombre es Juan de Dios González, he estudiado aquí mi tesis doctoral, que está basada en la caracterización de las funciones que agregan las relaciones binarias difusas y la extensión de sus duales métricos. Toda esta tesis que estuve trabajando aquí en la universidad acabó con lo que sería la construcción del proyecto llamado DATOP, que consiste en una spin-off universitaria, donde hemos desarrollado un software innovador para la gestión de ingresos, que es lo que se conoce comúnmente en el mundo empresarial como el Revenue Management, que permite la optimización de la venta de las habitaciones hoteleras de tanto una cadena hotelera como hoteles individuales. He ido aprendiendo de qué forma toda esta matemática se puede aplicar en lo que es en el entorno laboral y encontrarle un uso para hacer de forma más eficiente todos aquellos cálculos y aquellos trabajos que se hacen hoy en día de una forma muy manual. Y ahora mismo estamos trabajando en empaquetar todo este producto que hemos desarrollado, finalizando lo que es ya el producto final para poder llevarlo a comercializar tal vez el año que viene o al siguiente año. Al final, hoy en día, todas las decisiones que van tomando los analistas es en base a su conocimiento y su experiencia, pero no tienen esa seguridad respecto a las decisiones que toman. Lo que aporta nuestro software es esa seguridad extra al trabajo que ellos realizan y también una forma de automatizar un poco y darle una primera solución, una primera idea de cuál es la decisión que tienen que tomar. Hay que tener en cuenta que en la universidad al final hay bastante talento en cuanto a matemático, también a científico, en cualquiera de las áreas de estudio, ¿no? Entonces es gracias a lo que son las OTRIs universitarias lo que nos ha permitido, por este caso por ejemplo, desarrollar lo que es el proyecto de DATOP, donde intentamos hacer esto, ¿no? Llevamos el conocimiento que he ido adquiriendo a lo largo de toda mi carrera de las funciones matemáticas y tengo mi conocimiento que he aprendido a lo largo de mi trayectoria empresarial, ¿no? Laboral, sobre Revenue Management, permitiendo así esta conexión de tanto conocimiento universitario y experiencia laboral y hacer uso de esa transferencia de conocimiento entre ambos sectores. Mi nombre es Alejandro Morán Costoya, realicé la tesis doctoral en el grupo de Ingeniería Electrónica de la UIB y el tema principal de la tesis se centra en reducir el consumo energético de procesos relacionados con la inteligencia artificial. Una de las principales motivaciones es el creciente consumo energético a nivel global de estos procesos. Por ejemplo, se han proyectado gigafactorías que tienen el consumo de países enteros y también en el caso de dispositivos de consumo alimentados por baterías, la creciente demanda de cómputo hace que la batería dure menos y se deteriore antes. La realización de la tesis ha derivado en el inicio de contratos para la creación de una spin-off relacionada con este mismo concepto de reducir el consumo energético en procesos de inteligencia artificial, diseño de chips que realicen estas tareas fabricados con tecnologías CMOS actuales. Recientemente hemos fabricado un chip integrado que demuestra precisamente este decremento en el consumo energético asociado con los procesos de inteligencia artificial. Además, hemos colaborado con empresas estadounidenses interesadas en esta tecnología y que aplican procesamiento de audio en el sector automotriz. Desde mi experiencia personal, el talento tecnológico que se genera en la UIB está bastante orientado y facilita bastante la transferencia de conocimiento aplicado con rigor científico. Hemos visto cómo nuestras ideas han evolucionado en prototipos en los cuales está interesada la industria y nos ha llevado a colaborar con ellos, y me gustaría agradecer especialmente a mis supervisores, José Luis Rosselló y Vicente Canals, en especial a José Luis, quien ha llevado adelante todo este proceso de creación
de la spin-off y ha sido mi mentor durante estos últimos años.